És a dir, els events fora de contingut i totalment fora de responsabilitat, com s'han tingut, ha generat unes despeses que eren molt necessàries per a altres qüestions i en absolut han generat ninguna riquea que pugui ser en aquest moment aprofitable per als treballadors i les treballadores del País Valencià. Han sigut unes infraestructures que han volgut demostrar una realitat que no és la realitat del País Valencià. Han estat d'aquesta, no sé, faràndula que el govern ens ha fet creure que existia i han sigut totalment nefastes per al desenvolupament de l'economia i per al desenvolupament social del País Valencià. Pues en una redistribució més justa, reconeguent en aquest moment la població que no són, com sempre, i reconeguent també la necessitat i el desenvolupament necessari que té que tindre el País Valencià. Finançant, com té que ser, un corredor mediterrani que serviga per a rellançar la indústria, per a rellançar l'economia del nostre país i en les inversions necessàries per a desenvolupar en l'administració i en el conjunt de la societat la riquea necessària, justa, i que no hem rebut històricament, que s'ha omplit la boca del PP en l'època anterior de demanar una finançació justa i ara que tindria l'oportunitat de gestionar-la, ni la reivindica ni la gestiona.